El govern llença dues noves convocatòries d'ajuts per fomentar l'ús del català en els mitjans audiovisuals i en l'àmbit esportiu. Es destinaran 275.000 euros per a les ràdios i televisions i 100.000 euros per a federacions esportives. Els mitjans privats i les emissores que emetin mitjançant desconnexions han d'haver emès durant el 2017 un mínim de 25 hores setmanals. El 80% de la programació ha de ser en català. Pel que fa a l'àmbit esportiu, es pretén donar suport a les entitats que utilitzen el català com a llengua habitual en les seves activitats. Que pretén això, ser un impuls per a aquells mitjans que ja fan feina en llengua catalana i intentar ser un incentiu perquè altres mitjans que encara no hi fan feina o que hi fan feina amb un percentatge d'hores inferior s'animin també a augmentar la seva el nombre d'hores de programació en català.